Ara estem en un moment en què, si les persones poden estar allotjades en llocs dignes, saps, i es pot continuar treballant amb ells, després ja veurem a nivell laboral si la crisi ens deixa sortir tots una miqueta d'aquesta situació, perquè també la situació econòmica que estem travessant tots ara també fa que sigui una mica més difícil poder ser ambiciós, diguem, a nivell laboral, que les persones trobin una feina o que... Saps? Vull dir, ara és molt important que la gent es formi, que la gent que té feina la sàpiga mantindre, la pugui mantindre, saps? I a partir d'aquí, més endavant ja veurem. Penso que els albergs és una cosa que es va crear en un moment en què realment hi havia moltes més persones transeünts i es van generar una realitat que jo crec que ara tampoc és del tot, no s'ajusta del tot, saps? Tot i que són necessaris igual, perquè realment són molt necessaris. Però penso que moltes persones que estan en albergs podrien perfectament estar vivint en un pis, saps? I això encara no és un fet que estigui com molt assumit. Considero que sí, que els pisos, en certa manera, són el futur, saps? Dintre d'aquest món jo crec que són el futur, que és important que les persones puguin viure en un pis i que estiguin en un mínim de condicions dignes.